Jo crec que tenim un problema al joc exterior, claríssim, amb els últims partits molt destacat, els dos últims partits d'aquesta setmana passada. És a dir, nosaltres som un equip que si no tenim encert, sobretot a la línia exterior, doncs és que no... Bueno, no nosaltres, bàsicament a la Lliga. Els dos últims dies vam fer 3 de 18 allà a Camp d'Alacant i l'altre dia, repeteixo l'estadística nostra, a la segona part, als nostres exteriors, en 30 minuts vam fer, crec que són 4 bàsquets, la segona part cap bàsquet. Els nostres 6 jugadors exteriors no fan ni una cistella, només els 2 triples del Batlaque. Doncs, hombre, tenim un dèficit sobretot amb aquesta línia i en aquest moment. Jo crec que més que temes mentals són temes d'eficiència. Ja ha coincidit ara que no tenim una gran rotació amb el joc exterior i que alguns jugadors estan negats a la cistella. El bàsquet és un tema de confiances i d'encert, no? I de línia. Nosaltres el que no podem parlar és que estem en una mala línia. Sí que és cert que necessitem, repeteixo, major aportació, ara que havíem aconseguit o estem aconseguint que el joc interior nostre competeixi bé, vull dir que l'Atavius estigui a un nivell alt, no? L'altre dia, malgrat no tenia el Baez, jo crec que vam competir bé amb el que és el joc interior. Amb el joc exterior estem ara super condicionats, sobretot pel desencert que estem tenint. No tenim cap jugador on fire ara, calent, i això va per ratxes. El que fa falta és continuïtat, cosa que estem veient alguna cosa des de l'inici de temporada, és a dir, de poder treballar amb l'equip més o menys sencer. No parlo del Pere, vull dir, encara que seria lògicament una gran aportació per nosaltres, però poder treballar de forma regular amb la gent, no? També vam tenir bastant nivell de competència exterior quan vam tenir el Cristian, que no tenim ara, i això, vulguis o no, sí que ens treu potencial i exigència amb aquesta línia, no? Jo crec que ho estan solventant bastant bé. El tema del lideratge, si no tenim un mega líder, sí que tenim jugadors amb experiència i en la incorporació de l'Elvis, que ha reforçat el joc dels veteranos que tenien com el Fede i l'Oliver, fa que... i també l'aportació del Jordi, fa que més o menys, si no tenim un gran líder, sí que la cosa anava més o més estructurada, però clar, això es ressenteix quan després dels partits es va mancant un o altre, no?